Centre de dia Amalgama 7 Madrid. Aprendre a viure i a conviure a la gran ciutat sense risc. Els centres de dia d'Amalgama 7 esdevenen també un graó posterior a la finalització del tractament realitzat al centre ambulatori o a les escoles terapèutiques. En aquest sentit, el centre de dia és un dispositiu terapèutic de segona fase i té per objectiu principal aprendre a fer front als riscos inherents a la ciutat per tal de potenciar d'una forma progressiva el retorn i l'adaptació tant en l'àmbit familiar com en l'escolar i el social. Aquest equipament urbà està pensat i organitzat com un suport i un complement als alumnes derivats de l'àmbit escolar, per tal de reconduir determinats comportaments de risc i alhora acompanyar-los en tasques d'atenció clínica i de reforç escolar. El centre de dia disposa d'un equip clínic, metges, psicòlegs clínics, psiquiatres, infermeria, un d'acadèmic, professors de lletres i de ciències, experts i especialitzats en adolescents disruptius, un equip socioeducatiu, educadors, monitors, experts en activitats esportives, de lleure, etc., i un de residencial, cuina pròpia, equips de neteja, activitats organitzatives, etc. El centre de dia Amalgama 7 Madrid gaudeix de pista poliesportiva, zona de calistènia, gimnàs interior, aules d'estudi i de reforç escolar, espais individuals i grupals d'atenció clínica, etc. Les activitats socioeducatives i esportives no es realitzen només en els espais propis del centre de dia, sinó que també es desenvolupen en el context de les sortides culturals, esportives i socioeducatives que es programen. Serveis i modalitats que ofereix el centre de dia. Aquest centre de dia està ubicat al centre neuràlgic de Pozuelo de Alarcón, a Madrid, en el si de la pròpia Escola Terapèutica Amalgama 7 Madrid. Disposa de 38 places organitzades des de dues modalitats: júnior, 6 hores de permanència diària, o sènior, més de 6 hores. Disposa també d'espais interiors i exteriors, pensats i organitzats per tal que els nois i noies atesos des del centre de dia puguin gaudir d'un entorn privilegiat i alhora puguin rebre simultàniament una atenció clínica, acadèmica, socioeducativa, residencial i familiar. Centre de dia Amalgama 7 Madrid. Aprendre a viure i a conviure a la gran ciutat sense risc.